Aquest dimecres es va disputar el partit ajornat entre el Girona i el Calafell, partit corresponent a la 15a jornada d'Hoquei Lliga que decidiria quin dels dos equips gironins aconseguiria el pas a la Copa del Rei, si el Girona o el Palafrugell. En aquest cas, l'empat ja servia als de Benito i Comalat per classificar-se en la 8a plaça, mentre que els de Palafrugell necessitaven una victòria calafallenca. El partit, que va finalitzar amb empat a 2, dona finalment el pas al Girona, que se suma als ja prèviament classificats Liceo, Barça, Reus, Caldes, Lleida, Voltregà i Noia. El Palafrugell va tancar la primera volta amb els mateixos 20 punts que el Noia i el Girona, que jugaran la Copa gràcies a tenir el gol average a favor. Palafrugell, hem estat aquí fins l'últim segon amb possibilitats d'anar a la Copa del Rei, el Palafrugell. Que això per mi són paraules majors, que el Palafrugell pugui estar dels 8 primers a la primera volta. Però si a més hi sumes de que es acaben de classificar dos equips, com és el Noia i el Girona, per gol average, llavors dius, ostres, o sigui, anem 3 equips amb 20 punts i s'han classificat ells pel gol average. Per tant, arriba un punt que content, sí, d'acord, no farem la Copa del Rei, i van ells, felicitats pels equips que s'han classificat, només faltaria, i van per alguna cosa, i van per classificació, i per tant si hi ha primers gols que nosaltres, doncs hi van ells. Però sí que és veritat que faig una lectura molt positiva, perquè al final és això, i més de la manera que estem jugant nosaltres, de la manera que estem, per tant la lectura per mi és positiva. La Copa del Rei se celebrarà del 10 al 13 de juny.